Alaquàs compta amb una col·lecció de moda pròpia, destinada a dones que utilitzen talles més grans de les convencionals i que s'anomena Lola Maestre. Roba actual, còmoda, alegre i vistosa, ideal per a qualsevol moment del dia, que no cal anar a buscar fora, sinó que la tenim a un pas. Es tracta de l'última gran iniciativa d'Eloïsa Moda, un comerç de referència en el poble i més enllà de les fronteres locals. Cuando abrió la primera tienda yo la conocí allí. Tiene tallas grandes, sientan súper bien, la verdad. Y el colorido que tiene y todo, fenomenal. Me cuesta mucho encontrar talla grande. Y la verdad es que aquí encuentro muchas cosas para mí. Bueno, la colección de Lola Maestre nace a raíz de que nuestras clientas necesitaban tallita y los proveedores que teníamos no nos podían abastecer de cositas de talla grande. Entonces, pues nada, me lancé a hacer una firma, Lola Maestre, y la verdad es que estamos súper contentos con ella y nuestras clientas más todavía. Per arribar a llançar aquesta col·lecció, que es dissenya i s'elabora en exclusiva per a aquest comerç, Maria Dolores Maestre, coneguda com a Loli o Loïsa, ha conduït una trajectòria de molta dedicació al seu treball i a la seva clientela. Va començar a treballar com a dependenta en una tenda multipreu i va arribar a tindre la seva en aquesta especialitat. Però un dia va decidir pegar un gir en el seu camí. Me tiré muchísimos años con multiprecio, que me encantaba, pero empecé a introducir prendas de ropa en el multiprecio y la demanda fue a más, cada vez a más. Y nada, pues como siempre me gusta mucho la moda, pues montamos una tienda de ropa, empezaron a demandar más la ropa de señora y eso, y la verdad es que genial, hasta el día de hoy estoy súper contenta. La seva tasca emprenedora no ha parat des del dia que Eloïsa Moda va obrir la porta. Ha muntat un total de 12 negocis en diferents poblacions, dels quals actualment perviuen 2 en Alaquàs. Una de les botigues de més èxit la va ubicar en Aldaia, però malauradament la Dana la va arrasar i no ha tornat a reobrir-se. Actualment, Eloïsa Moda, en el carrer Vicent Andrés Estellés, ofereix des de roba per a les dones més joves fins a propostes per a una clientela més adulta, amb complements de tota mena, fins i tot el calçat. També disposa d'una secció específica de cerimònia. Recórrer la botiga és gaudir en aquesta temporada d'un mosaic de color y elementos. El tipo de clientela que tenemos, la verdad es que es muy variada, porque tenemos tallas, mucho tipo de talla, muchos estilos vaqueros, tenemos luego la línea de vestir también, que nos gusta además cuando vienen los eventos. La segona botiga que el grup Loïsa té en Alaquàs està dedicada al públic masculí. Roba actual que segueix les últimes tendències, passant de l'esport a l'americana i la corbata, i amb firmes de qualitat. Comenzamos con una pequeña sección de ropa de caballero en la tienda de mujer, pero poco a poco empezamos a meter más ropa y se nos quedó justo. Entonces, pues nada, tuvimos que abrir una tienda de caballero y así se abrió Loïsa Moda Hombre. Que estamos ahora en Loïsa Hombre Caballero. Una tienda muy amplia, con muchas marcas, de todas las edades, desde caballero, chico y jovencitos. Per totes aquestes raons, Maria Dolores Maestre rep enguany el Premi a la Emprenedoria de CADA.